Segona part de l'Àrtic d'avui, en què recordarem la Barcelona de postguerra a través dels personatges dels impostors. La nova novel·la de l'escriptora Pilar Romera, que ja seu amb nosaltres al sofà. Pilar, què tal? Molt benvinguda. Hola, què tal? Estàvem molt contents de tenir-te aquí avui, al plató de l'Àrtic, en un dia, que he de dir, això sí, molt trist per les lletres catalanes. Hem sabut la mort d'Isabel Clara Simó, amb qui jo crec, Pilar, que tu tenies una relació amb la seva literatura, si més no, molt especial. Sí, perquè és casualitat, realment és un mocador i una casualitat que avui tinguem aquesta trista notícia, però jo la primera novel·la que vaig llegir d'una novel·lista en català va ser una novel·la de l'Isabel Clara Simó. Va ser la primera dona en català que jo llegia, va ser quan jo era adolescent, és una novel·la de l'any 79, jo crec, és quan miro que hi veig clar. I sí, després vaig llegir La Rodoreda, vaig llegir La Montserrat Roig, vaig llegir infinitat de dones, però va ser la primera vegada que vaig llegir una dona que escrivia en català, i jo tinc una edat i no llegíem pràcticament res en català en aquella època. Ho dèiem al principi del programa, una dona lluitadora, valenta, feminista, avançada al seu temps. Totalment. Molt compromès amb la llengua, amb el país. I que, a més, feia una reflexió molt interessant, la va fer aquí, en aquest mateix sofà, on seus tu ara, el 2014, sobre el fet d'escriure. Jo sempre dic que hi ha dues classes d'escriptors, els que tenen els ulls cap enfora i els que tenen els ulls cap endins. Segurament la fórmula perfecta és tenir la doble mirada, però jo soc més escriptora dels ulls cap enfora. I m'agrada per això, doncs, mirar les petites coses que hi ha fora de mi i guaitar quines coses passen. I la veritat és que passen moltes coses de lletges. Tu ets més, Pilar, també de mirar cap endins o cap enfora a l'hora d'escriure, perquè també parles molt en clau històrica, tu, no?, i dels esdeveniments que han ocorregut. Sí. Jo crec que, jolín, ara ho ha dit ella, dius, lo millor serien les dues coses, i ara sempre que jo dic, les dues coses, doncs, i diran, uau, que no tiene abuela. No. Jo crec que faig les dues coses una mica. Jo miro molt cap endins perquè les meves novel·les, però bàsicament són novel·les de personatge i novel·les de conflicte, i novel·les de conflicte de les persones. Per tant, miro cap endins dels personatges. Però al donar-li un embolcall històric, en algunes, ara la propera que estic escrivint no és històrica, però amb algunes no un embolcall històric, sí que és veritat que necessites fer un exercici de mirada cap enfora perquè sigui versemblant l'ambientació històrica de la novel·la. Penso que ha de ser versemblant. És un respecte cap al lector que faci les coses bé en aquest sentit. Avui, de la mà de la Pilar Romera, anirem cap a l'Espanya de la postguerra. Un moment molt dur, que retrates això amb duresa i amb cruesa, també moments de sexe i amor, si vols dir-ho així. No desvetllarem res, presentem com cal abans a la Pilar Romera, l'autora dels impostors. La Pilar Romera és una ebrenca que ha fet del passat, el de la seva terra i el de la nostra ciutat, el territori fèrtil de les seves històries. Llicenciada en Història Contemporània i amb un màster de guió, la Pilar va començar a publicar als 24 anys i, després de dues novel·les, va fer una aturada que es va allargar gairebé 20 anys. El 2016 hi va tornar amb Li deien Lola, on recuperava els elements que han caracteritzat la seva escriptura: escenaris de principis del segle XX, barreja de gèneres literaris, personatges revolucionaris i perdedors i la voluntat de reivindicar el nostre passat des de la ficció. I ara hi torna amb Els impostors, l'excusa perfecta per convidar-la avui a l'Àrtic, on li assegurem que tot el que hi ha aquí és ben autèntic. Pilar, ets bona detectant els impostors? Els veus al llautó, a la gent en general? És que tots som impostors. Tots som impostors, és el titular. Directament. Titular. Tots som impostors. Jo crec que tots som, en algun moment o altre de la nostra vida, hem sigut uns impostors. I ho seguirem sent, I la síndrome de la impostora, que diuen que també afecta molt més a les dones, encara tu te l'has notat, a vegades, sí, escrivint, dient, què estic fent, què està passant? Sí. Sí. Sí, sí, sí. I com la combats? Es fa el que es pot. Síndrome de impostora és voler fer-te passar per el que no ets. De vegades, en moments, a l'escriptura, i en el món, jo crec que en el món cultural, tots ens volem fer passar pel que no som. Pots ser una mica més culta del que en realitat ets, pots ser més enginyosa del que en realitat ets, pots fer un tipus de novel·la que potser no seria la que et tocaria, però és per el que toca o el que es porta. Jo crec que a mesura que fas anys, una de les poquíssimes coses bones que té fer-se gran és que cada vegada ets menys impostor, perquè cada vegada t'importa una mica menys. Tot.
Vull dir, i segurament aquesta síndrome de la impostura, que també dius, no, és que no sóc prou bona per fer això, és que en el fons no hauria d'estar fent, dius, què coi? Doncs igual. ho faig i ja està. I ole tu, no? Que diuen? M'ho faig i ja està. I ja està. Escolta'm, Els impostors és el títol d'aquesta novel·la, Els impostors i una impostora són els protagonistes d'ella, però més que engany, estarien fent un exercici de supervivència, Pilar? Totalment. O sigui, ells són impostors perquè el que fan és viure una vida de mentida. Però per què ho fan? No ho fan per gust. Ho fan perquè no els hi queda un altre remei. I perquè, en el fons, amic meu m'ho va dir, diu, en el fons són uns covards. I, bàsicament, els personatges són uns covards. Ells estan esperant que els salvin. Algú. Ells esperen tots que els salvin els uns als altres. Clar. I ningú salva a ningú. Llavors, podrien tenir opcions vitals molt més honestes. Però les tindríem nosaltres? Aquesta és la qüestió. Això és el que jo em vaig plantejar quan escrivia la novel·la. Els herois, tots sabem el que són herois, però tots seríem uns herois? Probablement no. Herois de la quotidianitat, probablement no. Probablement. Clar, la postguerra espanyola és un bon escenari perquè aflorin tota aquesta mena de mentides, enganys, tapes. No sé si entre la Dora, el Miquel i la Bonaventura, qui se'n surt millor a ser impostor? O tots, com deies tu, són una mica... Tots són molt grans perdedors, tots no? Són grans perdedors. Per mi, el triomfador de la novel·la, molta gent pot pensar que sigui Miquel. Jo penso que el gran triomfador és el comissari Fuentes. El Fuentes. Que és el personatge que a mi més m'agrada. Sí, és a dir, estem parlant de Fuentes, ho explico, és el comissari franquista, maltractador, que tenia una mena de passat republicà, no? Que es va... havia sigut guàrdia d'assalt republicà i és un comissari de la brigada politico-social a Via Laietana. Mira, Fuentes era un personatge que havia de ser supersecundari, però supersecundari, i al final va acabar agafant tant protagonisme, em demanava més, que li vaig canviar el final a la novel·la, perquè tingués més protagonisme. Sí, sí, a mi és el que més m'agrada perquè és el personatge més contradictori. I és el personatge que, en el fons, és més extrem a la seva impostura. Està posat al nucli de poder i enganyat a tothom. A la política social. O sigui, a la brigada politico-social és un comissari de Via Laietana, la brigada politico-social, i acaba enganyant a tothom. I sortir-se'n és el que surt millor parat de tots. Clar, són personatges on està llegint la novel·la i pensa, però això van existir, aquests personatges? Són històries que t'han explicat els avis, els rebesavis, és fruit de la teva imaginació, t'has documentat, és a dir, que hi ha veritat, que hi ha ficció en tot això. A veure, això és ficció, evidentment, però hi ha part de veritat. Per exemple, amb el personatge del Miquel, el Beric, jo vaig basar-me amb el pare d'un amic meu, un xaval d'aquí de Barcelona, del barri Sant Antoni, un amic tota la vida. Aquest noi, el seu pare va estar vivint durant 30 i pico d'anys amb un altre nom. Va tenir dos fills abans de la guerra amb el cognom de veritat i altres dos fills després de la guerra amb un altre cognom, amb el de mentida. Realment és com la figura. Eren tots germans. Per tant, quan va vindre la democràcia, van haver tingut un follo de papeleo, perquè, a veure, allò ho havien d'aclarir d'alguna manera. Els petits els van acabar canviant el cognom, clar. Clar, hem de pensar en com retrates una ciutat de misèria, de naftalina. Tinc la sensació, i a mesura que llegia em passava, que tot plegat és molt més cru fins i tot del que es pot arribar a explicar. No sé si a tu et va passar, no? A mesura de definir aquest paisatge, i no sé si en la documentació, en la recerca que vas fer, ho veies, no? Que és el que ens han explicat, però mai no ens ho podran explicar fins a quin punt va ser traumàtic. T'imagina't el personatge de la Dora, que és la dona de la novel·la, diguéssim, que ella ha tingut una vida a la República lliure, ha sigut una dona avançada al seu temps, ha estat casada, al final, un matrimoni fallit, però amb molta llibertat, ha anat al cabaret de la criolla, ha sigut una dona lliure, i de repent, en 40 i pico d'anys, no en 20, que és fàcil reinvertir-te, no, quan estàs a la maduresa, que això és més complicat, de repent has de començar a missa cada diumenge, t'has de posar una mantellina, has d'anar a treballar al govern civil, has de cantar el cara al sol, i has de saber, probablement te n'adones que mai més tornaràs a tenir la vida que havies tingut. Oh, clar, perquè això va per llarg, no? Hi ha una consciència dels personatges, no? Està ambientada l'any 49, no perquè sí. La vaig ambientar el 49 i no el 34, ai, el 42, perquè el 49 encara no havia arribat el plan Marshall, encara no sabia ni havia la més mínima obertura, però ja portaven 10 anys de naftalina. I veien que allò no anava a acabar millor. Clar, parlem de l'any 1949, en què va haver-hi un fet capdalt que també creua tota la trama de la novel·la. Què havia de passar el 1949? Una visita al general Franco, el 30 de maig del 49, que és real. Va haver una visita al general Franco i un intent d'atemptat.
però que no va... Tots sabem que no va reeixir, no és una distopia. No, això va passar, Franco va morir al llit, i això és així. Va morir al llit. Però sí que és veritat que els personatges una mica s'articulen al voltant d'aquesta idea, d'aquesta gairebé utopia, diria, de poder matar Franco. Sí, és la... Tots viuen amb una misèria moral i vital, gran, i econòmica i tot, amb unes relacions molt complicades, i la visita del general Franco i un aparent pla per matar-lo és la gran salvació, no? El que pensen que això és l'espurna que fa que tot esclati i que la trama avanci. Aquestes petites espurnes de resistència antifranquista, que moltes acabaven a la comissaria de Via Laietana. La Model i el Camp de la Bota. Terrorífica, és un infern. I un altre infern que relates també és el Camp d'Argelers, que entenc que te'n vas 10 anys enrere a la història, una mica per posar en context, també per explicar una realitat terrible, que fins i tot, i malgrat tot, respecta o vol respectar la dignitat republicana, no? O la vol reivindicar d'alguna forma. Sí, Argelers va ser tremendo, hi ha moltíssima gent que no n'és conscient o no sap, sobretot la gent de les noves generacions, el que va significar Argelers. Jo quan veia les imatges, estava documentant-me per la novel·la i veia tots els refugiats de Síria i pensava, ai, quina memòria més curta que tenim. Fa dues generacions d'això, que estaven els nostres avis a Argelers en una platja, amb filferros, igual que estaven a les platges de Grècia fa res. I bueno, Argelers va ser l'inici de l'orgull de la república, de l'orgull de l'exili i l'orgull de la república. Allà molts dels que van estar exiliats a Argelers van acabar lluitant amb la resistència francesa. La divisió Leclerc que va entrar a París a alliberar París, la cinquena Leclerc, que va ser la primera divisió que va entrar a alliberar París, estava formada exclusivament per republicans catalans i espanyols, i tots venien, la major part dels camps de refugiats, i bueno, i ho van fer pensant que després els hi tornarien el favor i no. I no, hi ha molta desil·lusió també en aquestes pàgines. Escolta, sabem que ets una cinèfila declarada i aquesta novel·la és tot una trama de pel·lícula. Hi ha una pel·lícula que sé que t'agrada especialment i que també ens ha fet pensar en aquest llibre, que és aquesta. What about us? We'll always have Paris. We didn't have, we lost it until you came to Casablanca. We got it back last night. When I said I would never leave you. And you never will. But I've got a job to do, too. Where I'm going, you can't follow. What I've got to do, you can't be any part of. Ai, Casablanca. Segurament, Pilar, és l'única escena de la pel·lícula en què els personatges diuen la veritat, surten de la impostura. Perquè, clar, és una pel·lícula plena d'impostures i de màscares, no? Vamos, per això, al principi de cada part de la novel·la, poso un tros d'un fragment del guió de Casablanca, perquè és la pel·lícula d'impostors per excel·lència. Aquí s'enganya hasta l'apuntador. Tots, fins i tot el Rick, que aquí sí, l'estima molt, però després l'enganya, se l'emporta a l'aeroport i li diu, home, maja, vete con él, que jo me'n vaig amb el Renault a petar-me un munt de diners que hem guanyat. Au, adéu. Vull dir, és una pel·lícula d'impostors. A mi em va encantar aquesta pel·lícula, és mítica, m'encanta la química que ells tenen. Malgrat no és una gran pel·lícula, en realitat, perquè és una pel·lícula que estàvem fent al Sató de Mata fent el guió corrents i de pressa, se l'aprenien a la nit, el gravaven d'aquella manera, no sabien com acabar-la. I mira, i al final fa un clàssic del cinema contemporani. Bé, clar, situen les coses en els seus contextos històrics. Tu, 80 anys després del context històric de la teva novel·la, et feia una mica de cosa ferir sensibilitats, parlar d'aquest tema, diuen que se n'ha parlat prou, que encara s'ha de fer molta memòria. A veure, ferir sensibilitats m'importava un pito, això ho tenim amb l'edat, no m'importava. El que sí que m'importava era fer les coses ben fetes. No volia que l'ambientació històrica i que explica les coses bé i explica les dues bandes. És a dir, jo si alguna cosa he intentat en aquesta novel·la és que els personatges no són ni bons ni dolents, tots són perdedors de la guerra, però tampoc són gent especialment heroica i especialment... Sí, sí, és el que dèiem al principi. Moralment impecable, no són herois, i això sí que m'interessava molt saber. També m'interessava explicar que la resistència catalana o barcelonina no va ser tampoc tan heroica. Aquí, passat l'Ebre, tothom sabia que Franco havia guanyat i tota la ciutat va rebre a Franco a la Diagonal com entrava. Vull dir,
A mi context, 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 no? I m'interessava molt explicar les coses bé. Aquí, en això sí que vaig intentar ser molt curosa. Doncs a nosaltres també ens agrada explicar les coses bé, que ens les expliquin bé i fins i tot que ens les expliquin a través d'un qüestionari àrtic, que és el que ara comença per acabar l'entrevista. Jo llanço una afirmació, Pilar, tu em dius si àrtic o si antàrtic, i molt breument sí. argumentem, d'acord? Vale. Tot i que siguis de l'Ebre, de Riba-roja, concretament, estàs enamoradíssima de Barcelona, àrtic o antàrtic? Àrtic. Ets barcelonina... No viuria enlloc més. Ah, molt bé. I enyores el poble, com la Dora, a vegades? Enyoro el poble, com la Dora. Però els estius de la infantesa, i vaig allà un cop al mes i ja està. Iau. Creus que Barcelona és una ciutat combativa i antifeixista ara més que mai? Àrtic o antàrtic? Àrtic. Sempre ho ha sigut. També ha sigut una ciutat extraordinàriament burgesa. Però som d'extrems. Tenim el millor i el pitjor. Som molt burgesos, molt burgesos, molt classistes. Jo crec que Barcelona és una de les ciutats més classistes que hi ha. Però també ha sigut una gran lluita antifeixista i avançada. Les escenes de sexe sempre funcionen en una novel·la, àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, no? Perquè la Dora i el Miquel aquí tenen un... Malgrat no és una novel·la sexualment... No, l'argument és un altre, però àrtic, àrtic. Home, jo crec que clar, que l'argument és un altre, però que hi ha escenes que també funcionen. Va, següent. Francisco Casabella va ser un gran mestre per tu, àrtic o antàrtic? I un gran amic, àrtic. Ah, de fet, el diàleg a tu sí, estaves en els agraïments i tot. Sí. És un orgull. Sí. I una memòria, no, també? Sí, vull dir, Francisco Casabella Francis, per mi va ser, era família. Era família, sí. Va, escolta, i última. Hi ha més impostura en el món acadèmic, tu que treballes a la universitat, que en el món literari, àrtic o antàrtic? Aquesta és complicada. Hòstia, és molt complicada. I no hi ha un... Bueno, ens han dit igual. De tot, ens han dit Equador, àrtic-antàrtic tot junt... Antic-antàrtic. Sí, eh? Tot el que té a veure amb la creació i el món acadèmic és creatiu d'una altra manera, hi ha molta impostura. Molta màscara, però dius que amb els anys ens anem netejant, no? Això sí, com més gran et fas... Em sembla una molt bona notícia. Els impostors, la nova novel·la de la Pilar Romera, que edita en català Columna i en castellà Destino. Gràcies per venir-nos a presentar-la i per fer una mica de memòria, que sempre està molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.